Hola, soy Beatriz Díaz, profesora del Departamento de Fisioterapia y os voy a presentar el vídeo Valoración articular del muscle. El objetivo de este vídeo es demostrar la realización de la valoración articular del muscle en los tres planos del espacio. Para conseguir este objetivo, el vídeo se dividirá en las partes siguientes. Un breu record anatòmic de la articulación del muscle, una explicación de la metodología de realización de la valoración del muscle y una demostración práctica de la goniometría de los movimientos del muscle. El muscle es la articulación proximal del miembro superior y es la más móvil de todas las articulaciones del cos humano. Está formada por tres osos: l'húmer, la escápula o homóplat y la clavícula. Es un complejo articular formado por cinco articulaciones que se dividen en dos grupos desde un punto de vista funcional. Estas articulaciones son escápula humeral, subdeltoidal, escápula torácica, acromioclavicular y esternocostoclavicular. Com a resultat de l'actuació simultània d'aquests grups articulars, es produeixen els moviments del muscle. Aquests moviments es realitzen en els tres eixos i plans de l'espai i són flexió-extensió, abducció-adducció i rotació externa i interna. Per a realitzar la valoració de l'articulació del muscle amb goniòmetre, s'utilitzarà la metodologia següent. La zona que cal valorar estarà al descobert o el subjecte portarà roba còmoda. El subjecte es col·locarà en la posició inicial preferent. Abans de valorar, explicarem al subjecte el moviment que ha de realitzar i evitarem substitucions. Per exemple, en alguns casos caldrà fixar l'escàpula. La mobilitat activa i la passiva seran valorades. El braç mòbil del goniòmetre es col·locarà sobre el segment mòbil de l'articulació. El goniòmetre es col·locarà sobre la cara externa de l'articulació. A continuació, mostrarem la valoració amb un goniòmetre universal. Començarem pels moviments de flexió i extensió. El subjecte es col·locarà en bípede estació. L'eix del goniòmetre se situarà a un través de dit de l'acròmion. El braç fix es col·locarà alineat sobre la línia axilar mitjana del tòrax. El braç mòbil se situarà alineat sobre la línia mitjana de la diàfisi humeral. Per a valorar la flexió, demanem al subjecte que duga a terme una elevació del membre superior cap avant i realitzarem el mesurament en arribar a la màxima amplitud. Aquest moviment té una amplitud aproximada de 180 graus. En el cas de l'extensió, el subjecte realitzarà una elevació del membre superior cap arrere. En arribar a la màxima extensió, es realitzarà la mesura. Aquest moviment té una amplitud entre 45 i 50 graus. En la valoració dels moviments d'abducció, separació i adducció-aproximació, el subjecte romandrà en bípede estació. L'eix del goniòmetre se situarà en la part anterior de l'acròmion. El braç fix es col·locarà paral·lel a la línia mitjana external i el braç mòbil es situarà alineat sobre la línia mitjana de la diàfisi humeral. En la valoració de l'abducció, el subjecte elevarà el membre superior cap a la part externa. En arribar a la posició extrema d'abducció, realitzarem el mesurament. Aquest moviment té una amplitud aproximada de 180 graus. Quant a l'adducció, aquest moviment és factible si s'associa amb la flexió. En aquest cas, demanarem al subjecte que porti el membre superior per davant cap a la línia mitjana corporal i realitzarem el mesurament en aconseguir la màxima amplitud. En aquest cas, l'adducció té una amplitud entre 30 i 45 graus. Finalment, valorarem les rotacions interna i externa de muscle. Els subjectes col·locaran de cúbit supí. El muscle que cal avaluar se situarà en abducció de 90 graus, el colze en flexió de 90 graus i l'avantbraç en pronació. L'eix del goniòmetre situarà en el colze centrat sobre l'olecranum. El braç fix se sosté paral·lel a la línia axilar mitjana del tòrax. El braç mòbil s'alinearà sobre l'eix longitudinal del cúbit.
En la valoració de la rotació interna, demanem al subjecte que gire l'húmer cap a la part interna. En aconseguir la màxima amplitud es realitzarà la mesura. La rotació interna té una amplitud entre 100 i 110 graus. Per a la rotació externa, el subjecte girarà l'húmer cap a la part externa. La mesura es realitzarà en la posició extrema de la rotació externa. L'amplitud de la rotació externa és aproximadament de 80 graus. En finalitzar aquest vídeo, l'estudiant serà capaç de realitzar, en el procediment de valoració articular del muscle, una clara explicació del procés, una adequada col·locació del pacient i del goniòmetre i un correcte registre del mesurament. Aquesta és la bibliografia recomanada per a l'estudi d'aquest tema. Moltes gràcies.